Hola, bon dia. Respecte al tema de l'avinguda del Sabadell, volia, si és possible, que em fes una valoració per les paraules de Junqueras este matí, que ha dit que el Sabadell se traslladava als Països Catalans. Junqueras, que ha dit que el Sabadell se n'anava als Països Catalans i no a Madrid. Respecte de la primera qüestió no tinc molt que valorar. Vull dir, tot el món sap que el Sabadell se ve a Alacant. I ja està. I això és la realitat. Física, política, geogràfica, i dintre dels termes de lo palpable. Val? Tot lo demés ja, pues, com dic, si la democràcia és molt ampla, així tot el món pot pensar el que vulgui, pues, si el senyor Junqueras està content de que el Sabadell se'n vagi de Catalunya, pues bé, per ell. Escolta, més val estar content que enfadat. I jo, sobre realitats, o sea, jo opine sobre realitats, sobre ectoplasmes no.